La sala Ramon Muntanyà del Teatre L'Atlàntida de Vic va acollir aquest divendres al vespre l'acte inaugural del 50è aniversari de l'Institut Jaume Callís. L'Escola de Música i Conservatori de Vic va oferir un concert commemoratiu i benèfic en què hi van participar uns 70 músics, entre alumnes i professors. Aquesta ha estat la primera, però no serà l'única activitat que es durà a terme durant tot l'any per celebrar el mig segle d'edat de l'Institut. El 13 de maig es farà una caminada amb xocolatada i a finals de mes un campionat de voleibol. El 15 de juny tindrà lloc la festa dels actuals alumnes i la graduació dels de quart d'ESO. Les activitats continuaran el proper curs 2018-2019, a l'inici del qual hi haurà una obra de teatre a càrrec d'un grup d'exalumnes, i el 6 d'octubre arribarà Platfort, una festa d'exalumnes amb un concert amb grups formats també per exalumnes. Avui, doncs, acomiadem l'informatiu amb imatges d'aquest concert commemoratiu i benèfic que va tenir lloc divendres i que va suposar l'acte inaugural del 50è aniversari de l'Institut Jaume Callís.